Per a aquest experiment de la cristal·lització de l'aigua necessitem un plat pla, aigua, sal, colorant opcional i una cullera. Ara anem ficant cullerades de sal a l'aigua fins que saturi l'aigua. Ja la sal no es dissol més, així que això vol dir que està l'aigua saturada. Ara li vaig a ficar colorant perquè es vegi millor la cristal·lització al ser el plat blanc. Una volta que ja hem fet això, ficarem l'aigua dins del plat intentant que es mogui el menys possible. I ara tocaria esperar. Com podeu observar, després d'una setmana i mitja, això ja ha cristal·litzat i es veuen els quadradets de la cristal·lització. Espero que us hagi agradat el vídeo.